La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors de la Concepció Carreras i Fontserè, ara us contaré. La Concepció Carreras i Fontserè va néixer a Barcelona un 15 de novembre de 1927. Sembla ser que això de la biblioteconomia s'encomanava perquè les seves tietes també ho eren, però la Concepció es va especialitzar en biblioteca infantil i juvenil. La Mercè Escardó i Bas, una bibliotecària que se'n considera llavor i deixeble, ens conta que era un model i una inspiració. L'anava a veure a la seva biblioteca, la Biblioteca de la Santa Creu a Barcelona, com explicava contes, i la Concepció es posava al seu davantalet i començava a narrar contes als seus nens i a les seves famílies. Feia servir també una cosa que es deia flanelògraf, que s'ho va inventar ella mateixa, que era com un decorat de feltre, on ella penjava els personatges que ella mateixa havia retallat i creat. Amb això va ser una pionera. Ara us en farien creus que us digués que les biblioteques no fan hores del conte. Llavors no se'n feien. La Concepció es considerava deixeble del doctor Jordi Rubio i Balaguer. Ens diu la Mercè que tenia una atenció molt curosa cap als seus usuaris, sobretot els més vulnerables. Ens conta que una vegada la Concepció la va aturar un pare alt com un castell pel carrer del Carme per poder presentar-li al seu fill i amb molta estima poder-li dir: «És que aquesta senyora va ser la meva bibliotecària quan jo era petit». La Concepció estimava la seva feina, en tenia vocació, passió. Era una grandíssima defensora de les biblioteques infantils, de la literatura infantil i juvenil. Escrivia articles, anava a congressos, era molt activa amb la seva feina. Va crear un grup de recerca que es deia Grills. El grill és un element simbòlic que també té a veure i l'enllaça amb la Mercè Escardó. Un grup que es dedicava a descobrir nous llibres, sobretot del món infantil i juvenil. Va escriure també un manual que va ajudar molt en el seu moment els que eren aprenents de bibliotecàries o bibliotecaris. La Mercè ens diu que era una mestra que treballava des de l'exemple, era respectuosa, equànima i ponderada. Aquest respecte el tenia per la literatura infantil i juvenil i també era fantàstica encomanant-la, fent de pont amb els nens. La Mercè, quan la visitava a Tiana, a casa seva, s'admirava de les il·lustracions dedicades que penjaven a les seves parets, i és que la Concepció era molt estimada i a casa seva, al seu voltant, aglutinava molta gent del món del llibre infantil i juvenil. La Mercè i la Concepció van ser amigues fins que ella va morir el passat mes de novembre. I des d'aquí vull aprofitar per enviar una abraçada molt càlida a la seva família. I catacric, catacrac, la faula i els 40 sèniors que el cor ens han robat.